Hola bonics i boniques, soc Santi López i això són les píndoles del profe. Joan Fuster és un autor de Sueca que va ser periodista, escriptor, assagista, catedràtic o advocat. Se'l considera un dels assagistes més importants del segle XX. Respecte a les obres, destacarien Nosaltres els valencians, El País Valencià, Diccionari per a ociosos o Combustible per a falles. Però si és ben conegut, sobretot és pels seus aforismes, i ses frases curtetes que resumeixen un pensament complex. Per exemple, tindrien: ningú no s'ha d'enganyar. Dir bon dia ja és fer literatura. Bé, espero que us hagi agradat. Ens veiem la propera setmana. Moltes gràcies!